Bona tarda, benvinguts a tots. Anem a fer una excursió al port, un itinerari que nosaltres el considerem familiar perquè és molt agraït i molt bonic i es pot fer per a gent de totes les edats. Però abans de començar a pujar i arribar fins a dalt, us vull ensenyar des d'aquí on anem. Aquella serralada que veieu allà davant és els ports i aquí precisament estem al peu de la falla dels ports. Avui no anem al Caro, que és el més alt. Nosaltres anem al del mig, a la Barcina, 1.360 metres d'alçada. Anem a començar un sender. Ara anem a entrar a un bosc. I això és un lloc sagrat, perquè aquí viuen molts éssers, estan en equilibri. Trobeu que es pot escoltar el silenci? Silenci vol dir el soroll de la natura. En marxa? Vinga. Som-hi! Estem entrant a un bosc encantat. Silenci. Mireu, hem trobat la caseta del pagès. Vivien amb la llum del sol. Matinaven, quan se feia de dia, coneixien les plantes, quan els feia mal la gola sabien què prendre's, quan els feia mal el cap també. Medicines no en tenien moltes, però aquí penso que hi ha moltes plantes medicinals que ara se mos ha oblidat per què servissin. I jo diria que eren feliços també. Ara tornarem a fer silenci, però de veritat. I fem una cosa, provem de tancar els ulls i tot, que llavors entendrem millor les coses. Però de veritat, tanqueu els ulls i fem silenci. Doncs ja heu notat la pau del port. El port és una muntanya que sorprèn a molta gent quan ve per primera vegada, perquè és una muntanya que t'ensenya a pensar. És l'efecte port.